Remolcats amb aquest tractor vermell, la comitiva del ganxet de blancs ha recorregut els carrers de la ciutat per portar allà on hi ha festa el sopar que preparen cada any. La feina ha començat a la plaça de Perpinyà, on el food tractor ha començat a bullir les tradicionals mongetes del ganxet que donen nom a aquesta colla blanca. Intentem que qualli tot amb la festa major de blancs que proposa aquest any, que és una cuina. Nosaltres, que som coneguts per la cuina, però cada any intentem innovar. Vam fer una fira, hem fet una calle d'Aulel. Aquest any fem un food tractor perquè ja hi havia molts sopars asseguts i de normals a la festa, i aquest any el que fem és moure'ns nosaltres cap a la gent. Anem per totes les bandes. Al menú, un sopar de quilòmetre zero, i és clar, amb la mongeta del ganxet com a protagonista. Una reinversió del Frankfurt, una mica quilòmetre zero, amb botifarra feta d'aquí del Vallès, que porta una mica de part de botifarra Perol, una mica de part de botifarra normal, mongeta del ganxet de Palou, i llavors hem preparat unes salses de ganxet també, molt, molt top, i a partir d'aquí doncs, hem reinventat el Frankfurt en una mica com de la terra, no? Un Frankfurt ganxet. I aquest any també opció vegana, el típic empedrat, però amb la forma de wrap. El concepte és el del fast food, recollir el sopar i a viure la festa a qualsevol punt de la ciutat. La següent parada serà la plaça de Pau Casals, perquè els assistents del combat de glossa no es quedin sense sopar.